Bona tarda a totes i a tots. Benvinguts a aquesta nova píndola del cicle Desconfinem la Història, aquest cicle que estem organitzant des de l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Alt Urgell durant aquests dies de confinament, cada dia a la tarda a les 6 al nostre canal de YouTube. I jo avui us vinc a parlar molt breument sobre les xarxes d'evasió de la Segona Guerra Mundial que van actuar per aquí, per la nostra comarca, per l'Alt Urgell. En primer lloc, què és una xarxa d'evasió? Estaríem parlant d'unes organitzacions verticals que es van organitzar durant la Segona Guerra Mundial i que tenien com a objectiu intentar passar a persones, en el nostre cas per la zona dels Pirineus, per la frontera dels Pirineus cap a Espanya i Catalunya, persones de diversos tipus. És a dir, estem parlant per una banda tant de soldats aliats com de persones, bàsicament jueus, que fugien de la forta repressió que el règim nazi estava exercint durant aquells anys a tot el continent europeu. No oblidem que, sense anar més lluny, aquí al costat nostre, a França, al nord de França, al sud de França, teníem la França de Vichy, un règim absolutament titella i dominat pel nazisme, on la Gestapo podia voltar com volia per qualsevol poble del sud de França i deportar a centenars i milers de jueus cap a Alemanya, als maleïts camps de concentració. Per tant, amb aquesta situació, per una banda bèl·lica i per l'altra de forta repressió que hi havia a Europa, la frontera dels Pirineus, i més una zona de frontera com és l'Alt Urgell, esdevé, com en qualsevol conflicte, en una zona o bé d'entrada o bé de sortida de persones que el que busquen és salvar la seva vida. En aquest cas, en el cas de la Segona Guerra Mundial, estaríem parlant d'una zona de sortida, d'entrada de persones que volien, doncs, com us deia, fugir d'aquesta forta repressió o bé tornar al front. Ara parlarem d'això. En aquestes xarxes d'evasió, totalment, com us deia, verticals, normalment estan organitzades directament des dels exèrcits aliats o directament governs aliats com el de Gran Bretanya. S'organitzaven diverses persones, havien els diversos contactes més diplomàtics, podríem dir, altres més d'espionatge que es podrien situar a llocs neutrals com Andorra, on les xarxes d'evasió tenen un pes molt, molt important. I en l'últim estament, el que ens interessa més avui, és l'estament dels passadors, d'aquelles persones que en última instància són l'última branca, diguéssim, d'aquestes xarxes d'evasió i són les persones encarregades de guiar a aquests refugiats, aquests evadits que no es coneixien al territori a través de les nostres muntanyes. És evident també que en una zona com el Urgell de frontera tenim una forta presència de militars. Sense anar més lluny, aquí tenim presència armada de policia armada franquista a Civís, a Arcavell, a Bescaran, és a dir, aquells nuclis més propers a la frontera per on hi passava més gent. Això què implica? Implica que totes aquelles persones que havien de marxar o havien de fugir a través dels Pirineus s'havien de conèixer molt bé els camins de muntanya per a evitar ser capturats per aquesta policia. A més, una policia, com sabeu, que es troba en un estat espanyol, que és un estat de postguerra, on s'acaba d'inaugurar una nova dictadura sagnant, que és la dictadura franquista, que, com bé sabeu, no participa directament del conflicte de la Segona Guerra Mundial, però són més que evidents les seves simpaties cap a les potències de l'eix. Per tant, tampoc li feia massa gràcia, no?, aquest pas de milers i milers de persones, moltes d'elles, com us deia, jueus, que podien passar per les nostres fronteres i per la nostra comarca, per l'Alt Urgell. Bé, com ja us avançava, tenim dos tipus de persones que hem de diferenciar en aquestes xarxes d'evasió d'aquelles persones que passaven per les nostres muntanyes. Per un costat tenim molta presència de militars, de soldats aliats. Molts d'ells eren aviadors que havien estat abatuts la seva majoria a França i que pel context bèl·lic i repressiu no podien tornar al front amb els seus exèrcits creuant tota la línia enemiga. Per tant, en molts casos, sobretot aquells abatuts en el sud de França, el que havien de fer era intentar tornar els seus exèrcits a la seva línia de front amb els aliats a través dels Pirineus i d'Espanya. De fet, tenim evidències de que hi ha al 1943, per exemple, a l'hospital, de presència de diversos aviadors belgues, canadencs i polacs que estan ingressats a l'hospital de la Seu per congelació, en una mostra més que evident de la duresa climatològica i també física que comportava haver de fer aquest pas dels Pirineus també per la nostra comarca, per l'Alt Urgell. El segon tipus de persones que creuen, i es calculen que va ser almenys 5.000 les que van passar pel Pirineu de Lleida, és a dir, Pallars Sobirà, Vall d'Aran i Alt Urgell, durant aquells anys, són els jueus. Tots aquells jueus que fugien de la forta repressió nazi, com us deia, que també s'havia començat a fer a partir de finals de l'any 1941 a la França de Vichy, aquí al sud de França, que era la gent titella absolutament del nazisme. Aquests jueus el que estaven fent, òbviament, no era tornar al front, sinó que el que volien era fugir d'aquesta repressió, i que ho feien també a través dels Pirineus. En els dos casos, tant soldats com jueus,
i altres persones perseguides, el que estaven intentant fer era arribar fins a Barcelona. Pot semblar paradoxal que aquests dos tipus de persones totalment que podríem dir simpaties aliades o persones que patien molta repressió com els jueus, pot semblar contradictori que vagin a fugir a un país que és Espanya, que està en plena dictadura franquista, totalment sagnant i repressiva. Però el fet és que, en primer lloc, a Barcelona teníem un fort xup, una forta presència de diversos consolats aliats com el britànic i també de la Creu Roja, que van fer una tasca absolutament ingent per ajudar a milers i milers de persones o bé a tornar al front o bé a marxar, com en el cas dels jueus, a espais segurs com podrien ser Portugal i sobretot l'Amèrica Llatina, sempre per via marítima. És a dir, aquesta tasca va ser increïble i van aconseguir burlar una mica la repressió franquista en aquest cas, per aconseguir fer realment efectives aquestes xarxes d'evasió que passaven pels Pirineus. A més, no cal dir-ho, en un país amb absoluta misèria com era l'estat espanyol, en un context de postguerra, els sobons també estaven a l'ordre del dia i van ajudar molt tant els passadors de muntanya com ja quan arribaven a Barcelona, molts d'ells en via fèrrea amb el tren, a aconseguir el seu objectiu de marxar d'Europa i marxar de l'estat espanyol i de la Segona Guerra Mundial. Bé, també, com us deia, és evident que era entrem al tema dels passadors que feia falta un coneixement del territori intens per a poder escapar d'aquests controls policials que hi havia a la frontera per casa nostra, per la nostra comarca. De rutes n'hi havia dues, podríem dir, dues clàssiques o dues rutes més seguides per a aquests tipus de passadors i per tant per als refugiats també. Les dues, a banda del Valira, sempre en aquest cas sortint d'Andorra. Per un costat tenim la ruta del Mas d'Alins, la ruta per on sortim a sobre de Fontaneda, pel Mas d'Alins, d'allà passem fins a Civil i Arduix, podem baixar fins a Joan Fumat i el que fa per evitar qualsevol control a la Fraga de Moles, lògicament no podíem seguir el Valira en línia recta sense desnivell, que seria només fàcil, sinó que el que havíem de fer era pujar un fort desnivell per la collada de la Torre, allà vora el Tossal del Roure. D'allà, baixant per Camp Major, ja aniríem fins a Encerai i d'Encerai a Castellciutat. Ara seguirem amb la ruta aquesta. La segona ruta, també sortint d'Andorra, seria la de l'altre costat de Valira, la que passa per Bescaran, a través del Port Negre. És a dir, també per evitar el control fronterer que pugui haver a Bescaran, fem un fortíssim desnivell per Andorra en aquest cas. Baixem pel Port Negre, arribem a Bescaran i després anem cap a Arsèguel. Tant aquesta ruta com l'altra, les dues busquen arribar fins a la vall de la Vansa i Tuixén. Fins a Tuixén, fins a Josa del Cadí. Per què? Perquè des d'allà podem continuar cap a Barcelona. En aquest cas, tenen dos camins diferents. Un que es dirigia cap a la Berguedà, via Gòsol, a via Gòsol fins Guardiola de Berguedà, allà a Guardiola podien agafar la via fèrrea, anar fins a Manresa i a Manresa agafar el tren i també fins a Barcelona i per tant aquí s'acabaria a Guardiola de Berguedà el camí dels nostres passadors. L'altre camí, encara més dur, és el que passaria pel Port del Comte. Port del Comte, la Coma i la Pedra, Sant Llorenç de Morunys, d'allà baixem per Solsona i finalment, i Berga, i finalment podem anar fins a també Manresa o Sabadell per agafar el tren i arribar a Barcelona. Per tant, són rutes molt dures i que requerien, com us deia, un coneixement del territori molt fort per part d'aquests passadors. I qui són aquests passadors? Encara no els coneixem tots. Hi ha moltes persones anònimes que van fer de passadors durant aquells anys. Cobraven? Evidentment que cobraven, tothom ha de viure, per tant és lògic. També cal dir que molts d'aquests passadors eren contrabandistes, o havien sigut contrabandistes, gent que es coneixia molt bé el territori, a part, òbviament, de gent que eren natius de zones com la Vall de la Vansa i Tuixén, Valls de Valira, que també es coneixien de per si ja aquella zona, però molts eren contrabandistes i en aquells moments van triar canviar el seu negoci econòmic o la seva lucració, diguéssim, per mercaderies i persones també. És evident, és a dir, no crec que sigui cap dilema ètic, a més, cal tenir en compte que passant per zones t'estaries jugant molt més que passant qualsevol mercaderia en un context com aquell, amb una Espanya repressiva com era la franquista, per tant cal també posar en valor totes aquestes persones que ho van fer, evidentment cobrant, perquè no ho podien fer d'una altra forma, però això no treu que tinguessin un molt fort valor. Així doncs, per parlar d'alguns d'aquests passadors, segurament els dos més coneguts que hi ha per aquí a la comarca, els citaré, provenen els dos d'una xarxa que també hi havia part de gestió de l'Hostal Palanques de la Maçana d'Andorra la Vella amb els germans Molné. En aquesta xarxa hi va actuar un passador molt important d'Arfa, l'Antoni Forner, que actuava de passador, almenys per la sortida d'Andorra i fins a la Vall de la Vansa i Tuixén. És possible que a partir de Tuixén i de Josa actués un segon passador, entre ells el Tino Parramon. Tino Parramon, que al cap d'uns anys va ser també alcalde de Josa del Cadí, és un dels passadors que coneixem més prolífics que va haver-hi per la nostra zona. De fet, es calcula que ell va fer uns 35 viatges.
35 viatges en 4 o 5 anys són moltíssims, amb aquelles fortes dureses climatològiques, amb aquelles dures condicions que hi havia en aquella època, i també amb el risc depressiu. Es calcula que aquests 35 viatges, més o menys, passant unes 10 persones per viatge, va aconseguir salvar quasi 400 persones ell sol. Per tant, estem parlant de persones amb un valor i un reconeixement que se'ls ha de fer absolutament per aquesta tasca immensa que van aconseguir fer durant aquells anys. També tenim altres xarxes d'evasió. Coneixem una altra xarxa en la qual actuava un anarquista que es deia Enric Comacases, que és de Sant Andreu, que és de Barcelona, però que va estar a Seu durant un temps, va estar a la presó de fet, es va escapar i se'n va anar cap a Andorra. Allà va actuar d'enllaç amb altres xarxes de França. Ell aconseguia passar passadors via Soldeu cap a Andorra i un cop a Andorra gestionava amb altres passadors de l'Alt Urgell la seva entrada cap a Catalunya. En aquest cas coneixem a un segur, que és d'Antoni Guitart, de Cal Guitart de Castellciutat, que va actuar de passador per aquesta zona fronterera de l'Alt Urgell cap a la vall de l'Urgellet i després cap a la vall de la Vansa i Tuixén. També és possible que en aquesta xarxa, tot i que això encara no ho sabem ben bé quin era el seu paper, també hi actuessin els de Cala d'Escardí, els dos germans Jaume i Bonaventura Fontester, que aprofitant els seus tractes comercials amb Andorra amb el tema del motor, ja que ells van ser, per exemple, per posar un exemple, els primers, la primera família, Cala d'Escardí, que va instaurar un taller mecànic i un concessionari aquí a la Seu d'Urgell, doncs aprofitant aquests tractes comercials amb Andorra haurien tingut algun tipus de tracte amb aquesta xarxa d'evasió, tot i que encara no sabem especificar quin era exactament. A més d'aquests passadors, tampoc podem oblidar a totes aquelles persones anònimes que tenien cases o masos a prop de zones de frontera i que en molts casos van acollir refugiats donant allotjament o donant menjar. Em ve al cap, per exemple, de Carme Vidal, de Civís, de la qual està constància que va acollir a més d'un refugiat donant-li menjar i llit, o a l'Enrique Fabregacín de Cal Roger de Campmajor, una casa que ja sabem que és de la Guerra Civil actua com a refugi de desenes i desenes de refugiats evadits, amb el cost que això implicava, perquè no oblidem que en un context de repressió franquista com la que hi havia en aquell moment, i també de postguerra i de fam, era complicat i difícil poder allotjar a gent que no coneixies de res a casa teva i donar-los un plat de sopa o una mica de pa. Per tant, a nivell humà, això encara agafa més valor en aquells anys de misèria i pobresa com la que hi havia a Catalunya i a l'estat espanyol de postguerra. I ja per acabar, per tancar el tema molt breument, com us deia, simplement citar un tema que és de la llegenda negra, el que sempre es diu que les muntanyes d'Andorra de l'Alt Urgell estan plenes de morts, de jueus morts que van matar molts passadors. Van existir? Sí, evidentment van haver-hi uns pocs passadors que es van lucrar també matant a persones i inclús amb contactes amb Gestapo segurament. Ara bé, no podem deixar que aquests mínims, que van ser els morts a la muntanya per causes violentes, perquè va haver-hi molts per les lògiques condicions climatològiques duríssimes, no podem deixar que aquests taquin la tasca que la gran majoria de persones de l'Alt Urgell i també d'Andorra van fer durant aquells anys. Per tant, és evident que va haver-hi morts, era un moment de violència, de conflicte, de misèria i de por, i de morts violentes n'hi van haver-hi, però afortunadament van ser els menys, van ser les mínimes, diguéssim, morts que podien haver-hi en aquells moments. I la gran majoria de gent és evident que va cobrar perquè tothom ha de viure, però ho van fer amb unes condicions i amb una ètica absolutament brillant que va aconseguir, com el Tino Parramon, salvar a gairebé 400 persones i moltes més. Com us deia, es calcula que per les nostres muntanyes van passar almenys uns 5.000 jueus i tants centenars més de soldats aliats que van poder tornar al front a seguir lluitant contra les potències de l'eix. I res, això seria molt breument i molt resumit una mica les xarxes d'evasió per aquí, per la nostra comarca. Encara fa falta molt per estudiar, fa falta molt per investigar i segurament amb el temps acabarem trobant moltíssimes famílies i moltíssims personatges que van col·laborar amb totes aquestes persones que l'únic que estaven fent era fugir de l'horror i de la barbàrie del feixisme que imperava a Europa aquells anys. I res més, us convido a que continueu seguint aquestes píndoles de Desconfinem la Història. Com us deia, cada dia a 6 de la tarda al canal de YouTube de l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Alt Urgell fins a nou avís. I res més, ànims i gràcies.